En un comunicat, els 17 alcaldes i alcaldesses d'Esquerra a la comarca de l'Anoia demanen a tota la població extremar les precaucions i que tothom segueixi les indicacions del govern, ja que la segona onada de Covid-19 avança de manera molt preocupant. En aquesta línia, demanen rebaixar de manera significativa les activitats en els municipis i realitzar únicament aquelles activitats que siguin indispensables. Els alcaldes i alcaldesses republicans expliquen que la situació serà molt complicada i, per tant, seran part activa per coordinar les diferents institucions i poder afrontar properes setmanes i mesos amb les màximes garanties, així com també prendran les mesures que calguin per tal d'aturar el creixement de la Covid-19. Finalment, en aquest comunicat, els republicans fan constar la seva preocupació per tots els sectors afectats per les restriccions i asseguren que calen i caldran mesures compensatòries per ajudar-los i fer-los costat.